Benvinguts a un nou unboxing del Friki Online. Com es pot comprovar, novetats de norma editorial. Abans que res, que després no ho dic mai i la gent em diu, no ho dius mai. Si us agraden els unboxings, si us agraden els vermuts d'entrevista que fem, si us agraden les ressenyes de còmics, no dubteu en subscriure-us al canal i donar-li la campaneta. Anem a l'unboxing, que és el tema. Com sempre, suavitat. Suavitat. I Norma ens té acostumats, que normalment sortiran tot de cosetes d'aquelles d'espuma, que són molt maques. Que després no són llança. Vale, opa! Ja comencem. El posarem a un costat i anirem posant el que surt de dins. Primer que res, Victus Integral, edició en català. Persevan, número 2. Hombre, una cosa em fa molta gràcia, Piel de Hombre, aquest novel·lon que ha tingut tan bones crítiques. Què més tenim per aquí? Un clàssic en integral, Els Borja, de Jodorowsky i Manara. Encara tenim més coses. Dins de totes aquestes biografies de pintors. Klim, a veure què ens expliquen del senyor Klim. Brilla això, eh? Brilla, brilla, com els quadros d'en Klim. Una altra cosa. Woodblack. Woodblack. I encara ens en queden tres més. Una cosa que pinta molt bé. Apocalyptic Girl. Amb un dibuix molt xulo, ja ho veureu. Ja en parlarem. Què més tenim? El Departamento de la Verdad. Volumen 1, El fin del mundo. I per acabar, que no és poc, Cuphead número 2. Doncs ja veieu, déu-n'hi-do el que comentarem properament en el canal sobre les novetats de Norma Editorial. Salut i a llegir còmics.